continuació, la colla sardanista Empordà ens ballarà una sardana de lluïment. Aquesta és la típica sardana d'un concurs. Les colles la ballen amb el context clàssic, amb la major conjunció possible entre llurs dansaires i amb una estètica el més natural i agradable possible. Alhora han d'interpretar fidelment els diferents passatges. Vale, para que vea.
Ja té que destacar.
Vares demanar focus, tu, Ramon?